Molt bona tarda. Terrassa s'ha sumat aquest migdia al minut de silenci en senyal de condol i de rebuig per l'atemptat de divendres a l'ambaixada espanyola a Kabul, a l'Afganistan. En l'atemptat van perdre la vida dos agents de la Policia Nacional. El govern espanyol havia convocat per avui totes les institucions i administracions públiques a guardar un minut de silenci davant de les seves seus. Així s'ha fet també el Raval de Montserrat. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. Fa 15 anys de l'assassinat del regidor del PP a Vila de Cavalls, Francisco Cano Pareta. Més de 150.000 persones es van manifestar a la Rambla, en senyal de suport a la família i de rebuig a l'atemptat terrorista. El Terrassa Futbol Club encaixa una dolorosa golejada en perdre per un contundent 5 a 0 amb el Granollers. Els de David Pirri han perdut la primera oportunitat per assaltar el playoff de Sens. El terrassenc Pep Puig ha guanyat una nova edició del Premi Sant Jordi de Novel·la. Ho ha fet amb la vida sense la Sara Amat, ambientada en el poble d'Ullestrell. L'Ajuntament de Terrassa ha convocat aquest migdia un minut de silenci en senyal de condol pels dos policies morts en l'atemptat de Kabul del passat divendres, l'acte ha plegat desenes de ciutadans al Raval de Montserrat. Divendres passat, un atemptat a l'ambaixada espanyola a Kabul a l'Afganistan va matar dos policies nacionals. Ajuntaments d'arreu de l'Estat han estat convocats des del Ministeri de l'Interior a fer un minut de silenci en memòria de les víctimes. A Terrassa, el Raval de Montserrat, ha estat l'escenari novament d'un actat de repuls al terrorisme. És lamentar doncs, que aquestes formes, que evidentment, no és matar per matar, matar gent innocent, sense cap objectiu ni polític ni res, vull dir que cap justificació, i lamentar-ho molt profundament i en contra de tot el que signifiqui aquesta, aquesta lacra terrorista. Jo penso que qualsevol acte en contra d'una acció com aquesta s'ha doncs, de fer i l'haurien de fer tots, amb independència de la nostra ideologia i amb independència de que estiguem, per exemple, en un moment de, de campanya electoral. Vull ha matat a dues persones i això s'ha de, s ha, s ha de, de reprendre i s'ha de, de rebutjar de totes, totes. Això no, no ho podem permetre. I un cop més, doncs, l'Ajuntament, el ple ha vingut aquí a manifestar el seu suport cap a la violència terrorista. Jo crec que això és un fet molt positiu perquè realment hem de ser conscients que que el terrorisme és un problema general que pot colpejar a qualsevol lloc d'Europa i de fora d'Europa i convé que el ple de l'Ajuntament, doncs, manifesti aquesta inquietud i preocupació i naturalment sempre el suport a les víctimes. Ens trobem ara davant d'un doncs, atemptat, com ha dit el ministre Jorge Fernández Díaz contra, contra Espanya, ja malauradament una amenaça terrorista contra el món lliure, contra les democràcies occidentals, i aquí el que és fonamental, torno a dir, és important reiterar-ho, és la, la unitat dels demòcrates i la, la fermesa democràtica en la lluita contra el terrorisme. En fermesa i en, en, unitat és la manera doncs, que democràcia i llibertat doncs, sempre acabaran triomfant. Després de la reivindicació dels atacs per part dels talibans, segueixen les investigacions per esclarir els fets. Canviem de tema. Segon diumenge de portes, oberts, de portes obertes en els comerços aquest mes de desembre. La campanya de Nadal es preveu positiva segons els comerciants que han tornat a obrir el diumenge per augmentar així les vendes. Durant el matí s'ha facturat molt més que no pas a la tarda. Les compres nadalenques continuen a bon ritme. Així ho veuen els comerciants de Terrassa, que han tornat a obrir per segon diumenge consecutiu, en un període en què les ventes representen, en alguns casos, més del 50% dels ingressos de tot l'any. Molts, però, coincideixen que el matí és molt més productiu que la tarda. Al matí sí que és cert que la gent té molt clar el que vol comprar, venen i directament vull això i això. I per la tarda és vaig mirant, agafo idees, és gent més de passeig. Pel que fa a les compres, molta gent ha preferit avançar-les a principis de mes per por de no trobar el que busquen, sobretot en el sector de les joguines. Amb tot, els ciutadans valoren positivament que els comerços puguin obrir els diumenges perquè ofereixen un ventall horari al que tothom s'hi pot adaptar. Sobretot els que treballem tota la setmana, anem molt de bòlit amb els nens i ara s'han de fer moltes compres, s'han de fer moltes coses i que, que obrin amb diumenge, doncs la veritat és que ens va molt bé. Aquesta facilitat horària permet que el volum de compra es quedi repartit durant tot el cap de setmana, un fet que agraeixen molt els comerciants, ja que eviten les aglomeracions de gent. Avui es compleixen 15 anys de l'assassinat de Francisco Cano Consuegra Pareta. Una bomba al cotxe del regidor del Partit Popular a Viladecavalls va esclatar quan circulava pel barri de Can Boada. El dia següent, més de 150.000 persones es van manifestar pels carrers de Terrassa en senyal de rebuig. El 14 de desembre del 2000, ETA va assassinar a Terrassa Francisco Cano Consuegra. Es compleixen 15 anys de l'atemptat contra el regidor del PP a Vila de Cavalls per la banda terrorista. La bomba que Cano duia col·locada al seu cotxe sota el seient del conductor va esclatar quan circulava pel barri de Can Boada, poc abans de les 11 del matí. Tres hores més tard, el regidor moria a la mutua. L'atemptat va commoure la ciutadania i més de 150.000 persones es van manifestar per la Rambla en senyal de suport a la família i de a la banda terrorista. Els membres del Comando Barcelona, Liarni Armendariz, José Ignacio Cruchaga i Fernando García Jodrà, van ser condemnats per l'Audiència Nacional el 2004. Aquell mateix any, els terrasencs Igor Laredonda i Laura Riera van ser condemnats a 9 anys de presó per col·laboració amb el Comando Barcelona d'ETA. Riera va complir la condemna íntegra a Can Brianzú, on va tenir un fill, i d'on va sortir el mes d'agost del 2010. Dació en pagament retroactiva, lloguer assequible, aturar els desnonaments, mobilitzar els habitatges buits en propietat dels bancs i garantir els subministraments d'aigua, llum i gas. Aquestes són les cinc mesures que la plataforma d'afectats per la hipoteca reclama als diferents partits polítics que incloguin en els seus programes electorals. I aquest dilluns la plataforma ha fet una acció a nivell estatal per informar a la ciutadania dels partits polítics que no les han incorporat. Partit Popular i Ciutadans. Per això, des de la PA demanen no votar aquestes dues formacions. El PSC discrepa en l'adhesió retroactiva. La policia ha desmantellat una organització criminal que sostreia vehicles a Catalunya i els transportava via marítima al Paraguai. L'operació ha estat coordinada de forma conjunta per la Policia Nacional, els Mossos d'Esquadra i l'Agència Tributària. Fins ara s'han detingut 19 persones a Catalunya, algunes d'elles a Terrassa i Sabadell. Els investigadors han acreditat el robatori de 200 vehicles de gamma alta que eren enviats al Paraguai. Terrassa ha acollit aquest cap de setmana una quarantena d'activitats diverses relacionades amb la marató de TV3, dedicada en guany a combatre la diabetis i l'obesitat. El programa especial de la Televisió Autonòmica Catalana ha recaptat de moment més de 7 milions d'euros. Terrassa s'ha fet seu l'objectiu de lluitar contra la diabetis i l'obesitat, lema de la Marató de TV3 d'aquest any. Una quarantena d'actes repartits arreu de la ciutat durant els últims dies, però sobretot aquest cap de setmana, han servit per transmetre el missatge i per recaptar fons que han de servir per impulsar la investigació científica de les dues malalties. Música, gastronomia, esports i jocs han protagonitzat la majoria d'activitats organitzades per entitats locals i associacions de tota mena. Des de l'Ajuntament s'ha col·laborat en la difusió de tots aquests actes solidaris. L'Espai Nuba, per exemple, ha estat un dels espais que han acollit actes de la Marató. Gràcies a la col·laboració amb Vox Vocal Studio, s'ha ofert un concert amb cançons de tot tipus i una sessió de karaoke oberta a tothom. I per als més menuts, l'escola Bet ha fet un taller amb les famílies on els més petits han pogut expressar la seva creativitat a través del dibuix i els més grans recuperar l'art de la disfressa amb una divertida sessió de fotos. La marató de TV3 ha aconseguit aquest any recaptar més de 7 milions d'euros, uns beneficis que han estat possibles gràcies al conjunt d'actes organitzats arreu del territori i els donatius de particulars i empreses. Aquests diners serviran per combatre la diabetis i l'obesitat. I ara també us expliquem que dues dones activistes pels drets humans han estat les primeres premiades pels advocats de Terrassa. El Col·legi Local dels Lletrats ha instaurat els premis Icater per commemorar el dia dels drets humans. L'acte ha comptat amb una conferència del periodista Joan Roura i la música de Miquel Pujadó. El Col·legi d'Advocats de Terrassa ha entregat els Premis Drets Humans a l'activista social Carmen Aguilar i a l'advocada Araceli Ramírez. A la també terrassenca de l'any 2004, la Comissió pels Drets Humans del Col·legi li atorga el premi pel seu compromís amb els membres de Prodis i d'altres organitzacions i per la seva activitat d'acompanyament a persones que ho necessiten malgrat els seus 80 anys. D'altra banda, els advocats del col·legi reconeixen a la seva companya Araceli Ramírez la tasca i dedicació en la defensa de la igualtat de les dones davant la llei al llarg de tota la seva trajectòria professional. Aquest és el primer any que el Col·legi d'Advocats de Terrassa instaura els Premis i per commemorar el Dia dels Drets Humans. Fer aquests premis doncs, és d'una manera de que per part de tots els companys doncs, vegin que eh, tots hem de treballar pels drets humans, que darrere de cada un dels casos que ens entren dins dels nostres despatxos hi ha persones i per tant hi ha drets humans i que no només s'ha d'actuar des d'una perspectiva més mercantilista, sinó fer-ho en pro de la persona que té un problema a fi d'ajudar-lo. No? En l'acte també s'ha reconegut a l'advocat Ignacio Mena en el torn d'ofici, una distinció atorgada pel mateix col·lectiu que cada any es reconeix en el Dia de la Justícia Gratuïta. L'acte ha comptat amb una conferència del periodista de TV3 especialista en Orient Mitjà, Joan Roura, que ha parlat dels drets humans en el món àrab. El cantautor Miquel Pujador ha posat la nota musical a la primera edició del Zicàter, que s'han celebrat aquest divendres a la Masia Freixa. I ara us parlem d'unes jornades solidàries per impulsar la investigació del càncer infantil. La Germandat San José de Abrucena s'ha volcat amb la investigació del càncer infantil organitzant diferents activitats durant tot el cap de setmana. El teatre principal s'ha omplert per gaudir de diferents actuacions musicals. Un diagnòstic de càncer és pertorbador a qualsevol edat, però encara més quan els pacients són nens. Per aquest motiu, aquest cap de setmana, la germandat de Sant José de Abrucena de Terrassa, amb el suport d'un collega i les associacions contra el càncer infantil, Adrián González Lanza i Alegimax, han organitzat dues jornades solidàries per donar un petit impuls a la investigació d'aquesta malaltia que afecta uns 1.000 casos anuals a l'estat espanyol. L'impacte que té és bastant important perquè la gent no té informació sobre el càncer infantil, que desgraciadament és la primera causa de mortalitat en els països desenvolupats i llavors quan la gent eh, veu a davant que el problema pot arribar a les seves cases, però pues, la veritat és que s'involuca bastant. La investigació del càncer infantil representa un 0,03% del pressupost de l'Estat i és que malgrat que l'impacte social és molt gran, els casos són minoria envers altres tipus de càncer que afecten a persones adultes, com pot ser el de mama o el de pròstata. En la investigació està subvencionado por eventos como este y gente solidaria que hace su pequeña, que para nosotros ya es muy grande aportación, porque con nosotros un céntimo ya cuenta. Entre la jornada d'actuacions de dissabte a la tarda al Teatre Principal amb més de 400 assistents i la paella popular de diumenge per mil persones al recinte Firal de Terrassa, la germandat Sant José de Abrucena espera poder servir d'ajuda a l'equip d'investigació del càncer infantil de l'Hospital Sant Joan de Déu. I és que en total esperen haver recaptat uns 9.000 euros. El Partit Popular de Terrassa ha denunciat els nous actes vandàlics que ha patit la façana de l'edifici de la Rambla d'Egra, on es troba la seva seu local d'aquesta formació política. El PP fa una condemna d'aquests atacs i agraeix les mostres de suport i solidaritat rebudes dels representants polítics d'altres formacions i de la ciutadania en general. I ara ja moment per donar pas a, la, a tota la informació de la campanya electoral. El seu 800 dones mortes a mans de les seves parelles o exparelles en els darrers 12 anys, més de 50 en el que portem de 2015. Per a En Comú Podem, el combat de les violències masclistes és una qüestió de primer ordre. Aseguren que el PP a Madrid ha ignorat la realitat i Convergència a Catalunya ha fet el mateix. La formació proposa un pacte d'estat on s'abordi aquesta xacra social de manera integral. La nostra proposta va en la línia de de, dedicar tots els recursos que facin falta a la prevenció de la violència, a la detecció de la violència i a l'abordatge. No? Això significa, per exemple, formar tots els professionals de la xarxa pública perquè sapiguin detectar la violència. En un segon bloc defensen el dret de les dones al propi cos, en l'àmbit de la salut sexual i reproductiva i de la despenalització de l'avortament. I pel que fa a la cura proposen que s'equiparin els permisos de maternitat i paternitat 18 setmanes 100% remunerades per a cadascú i que el dret a ser cuidat o cuidada sigui reconegut per llei. En aquest sentit, si la llei de la dependència tingués els recursos suficients, es crearien molts llocs de treball i es reconeixeria aquesta tasca que gairebé en el 90% dels casos fan les dones. El dia 20 hi haurà un diguem, combat electoral entre dues forces, no? que són les que es disputen el primer lloc a Catalunya, que seran Comú Podem o Ciutadans. Per tant, la gent haurà de triar entre, entre més democràcia i més drets socials referèndum o polítiques continuistes i negar la veu a, a la ciutadania que es vol expressar lliurement sobre aquells temes que li preocupen. Segons Martín, diumenge s'ha de votar per un canvi o per un recanvi. Dolorosa derrota del Terrassa Futbol Club aquest diumenge a la tercera divisió. Derrota 5-0 al camp del Granollers. La defensa va fer aigües, és la segona derrota pel mateix resultat en el que portem de temporada que pateix l'equip entrenat per David Pirri. El Terrassa Futbol Club no ha sabut mantenir la línia de joc i de resultats de les darreres jornades i ha desaprofitat aquest diumenge la primera oportunitat que tenia per assaltar els llocs del play-off de Sens. Els de David Pirri han encaixat la tercera golejada de la temporada en perdre per un contundent 5-0 amb el Granollers. Els agrencs baixen fins a la novena posició i veuen com la zona de promoció està ara a 3 punts. Defensivament, el Terrassa ha tornat a mostrar la seva pitjor versió, tot i que ha disposat de les primeres ocasions de perill en les botes d'Òscar i de Boniquet. Aquest últim ha vist com l'exterracista Ortega desviava espectacularment el seu xut. El Granollers, però, ha tret profit de la seva pressió a la sortida de la pilota del Terrassa per inaugurar el marcador. Bauli, als 32 minuts, deixa en evidència Jou per superar Barragant. Un minut més tard, el davanter local ha tornat a guanyar la partida al defensa del Terrassa per fer el 2 0, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. La sentència del Granollers ha arribat als 6 minuts de la represa quan Ferran Vila engalta una pilota des de la frontal de l'àrea per fer el tercer. Els de Pirri ja no han tingut capacitat de reacció i Bau li signaria el seu hat-trick en rematar de cap sense oposició dins l'àrea petita. Pedro Bilbao, que feia pocs minuts que havia entrat al camp, ha establert el definitiu 5-0 en aprofitar una errada del porter del Terrassa. Ha sido justo el 5-0, la veritat que Ellos han hecho un gran partido, lo han planteado realmente bien y nosotros hoy pues no hemos, eh, hemos estado bien, hemos fallado en cosas que no veníamos fallando que, que, y, y nada, y volver a recordar y, y volver a mejorar esas cosas en las que no, no, hoy no hemos estado bien. Está claro, nosotros sí tenemos tres ocasiones claras eh, antes de, de que ellos marquen. O sea, si nosotros tenemos esa efectividad que ellos han tenido, que ellos han tenido dos de dos, si nosotros tenemos tres de tres, el partido es totalmente... totalment otro. Els agarencs tancaran l'any visitant aquest dissabte un altre nou vingut a la categoria, el Morell. I en hoquei okay sobre herba, els dos representants agarencs a la divisió d'honor aconseguien guanyar els seus respectius partits en la que està la darrera jornada de la primera volta. El Club Egara ho feia golejant el Pozzuolo per 6 a 1, mentre que l'Atlètic guanyava el Club de Campo per 1 a 4. El Club Egara ha tancat amb una golejada la primera volta a la divisió d'honor masculina. Els ratllats han superat aquest diumenge el Pozuelo per 6 a 1 i finalitzen la primera part de la competició en segon lloc, posició que els permet ser caps de sèrie a la Copa del Rei, juntament amb el Polo, que es manté líder. El partit contra el Pozuelo no ha tingut història, ja que els de Patricio Quinan l'han encarrilat ràpidament. Als 54 segons, Frank Dinarès ha fet el primer. Lluís Mercader, culminant un contracop, ha establert el segon als 4 minuts. Xavi Aguilar, abans de finalitzar el primer quart, ha fet pujar el 3 a 0. Per si el partit ja no estava sentenciat, Legara s'encarregaria de fer-ho amb dos gols més. Claudi Quera i Pepe Romeu, de pan al córner, situaven el 5 a 0 al descans. El partit ha baixat de ritme i d'intensitat a la represa i això ho ha aprofitat l'equip madrileny per retallar distàncies. Lucas García ha fet el gol de l'honor per al Pozuelo només iniciar-se l'últim quart, però la següent jugada, que era, ha establert el definitiu 6 a 1. teníamos el objetivo de, de empezar fuertes ya creo que antes del minuto habíamos hecho un gol y bueno creo que en los dos primeros cuartos hicimos lo que teníamos que hacer y los objetivos que tenían los jugadores y después bueno la segunda mitad nos relajamos un poco hicimos otro tipo de cambios y, y bueno fue un gol para cada uno para la seva banda la atlética ha conseguido una victoria de mérito contra el club de campo aquí a su parata domicilio parú a 4 Els de Can Sales finalitzen la primera volta en tercera posició. El terrassenc Pep Puig ha guanyat una nova edició del Premi Sant Jordi de novel·la que es donava a conèixer aquest passat divendres a la nit de Santa Llúcia, a Tortosa. Ho ha fet amb la vida sense la Sara Amat, ambientada en el poble d'Ullestrell. El premi està dotat amb 60.000 euros. Pep Puig, nascut a Terrassa el 1969, ha estat el guanyador del 56è Premi Sant Jordi de Novel·la de la nit de Santa Llúcia, que convoquen Òmnium Cultural i la Fundació Enciclopèdia Catalana. Puig ha vist reconeguda la seva novel·la La vida sense Sara Amat. El terrassenc rebrà en aquest sentit una dotació de 60.000 euros aportats per la Fundació Enciclopèdia Catalana i Edicions Proa. El jurat ha hagut d'escollir entre un total de 25 originals presentats al certamen literari. Edicions Proa, a més, n'editarà l'obra al febrer de 2016. La seva primera novel·la, L'home que torna, el 2005, va gaudir d'una molt bona acollida crítica i va guanyar el Premi Jove Talent a FNAC. Després va publicar Les llàgrimes de la senyoreta Marta, el 2007, a la qual ha seguit el recent recull de contes, L'amor de la vida de moment. L'obra guanyadora està ambientada a Ullastrell i gira a l'entorn de dos protagonistes, la Sara Amat, de Calamat d'Ullastrell, i el Pep, de Cal Sabater. D'altra banda, Víctor Ubiol s'ha endut el Carles Riba de poesia per Dret al Miracle, i en Parc Moliner ha guanyat el Mercè Rodoreda de contes i narracions per Tot això ho faig perquè tinc molta por. I de literatura a la cultura popular. Terrassa té la nova colla de bandolers. Diumenge es presentava en societat la nova entitat, la colla Desfilava amb els trabucs des de la masia de Can Boada fins a la plaça d'Idó, amb l'objectiu de fer ressò del seu naixement. Des d'aquest diumenge, Terrassa compta amb una nova entitat de cultura popular. Es tracta dels bandolers de Terrassa, una colla sorgida de la iniciativa de quatre persones provenent del món trabucaire i que pretén recordar l'època del bandolerisme a l'entorn de Terrassa. Fa uns sis, set mesos que vam començar a enraonar tot aquest tema, vam començar a mirar i vam dir que, bueno, que una, terrassa, una ciutat com Terrassa, que és una gran ciutat, que volia la pena poder començar a enxegar. L'objectiu d'ara en endavant és que s'hi sumi més gent, a ser possible de totes les edats. Per aquest motiu, la nova entitat vol sorprendre la canalla amb una nova adquisició durant les properes actuacions. Estem buscant un trebut que llançarà caramels, una mica perquè la canalla una mica comença a ingressar dintre de la, de la nostra colla. Així doncs, amb l'única vocació de passar-ho bé i amb els trabucs a mà, els bandolers de Terrassa han fet ressonar el seu naixement des de la masia de Can Boada fins a la plaça d'Idó, on han ofert un aperitiu per a tots aquells que s'hi han volgut sumar. I és que, precisament, va ser la masia de Can Boada, una de les que va saltar el bandoler més famós de la ciutat, el Roc Aguinarda no forma part de la nostra cultura popular, però sí de la nostra tradició quan arriba el Nadal. Estem parlant del tradicional quinto. El Centre Cultural El Social, al carrer de la Font Vella, ja ha donat el tret de sortida al quinto d'enguany. Un any més, el Social ha donat el tret de sortida al Nadal amb la descoberta del Passebre i les sessions de Quinto, que ja s'han convertit en tota una tradició a la ciutat. Des de fa més de 10 anys, el Passebre del Social està fet a mans de Josep Anglada, amb col·laboració de Francesc Salvador. Enguany, el passebrista s'ha inspirat en l'entorn de Montserrat. Pues aquest any vam anar eh, sota Montserrat, vam fer un retrat amb una masia que, hi ha, que es diu Can Font, i vol ser una mica allò. Després de la descoberta del pessebre, la coral, la Mar de Bé, ha entonat unes Nadales tot fent de taloners de les sessions de Quinto que s'han iniciat aquest dissabte i que s'allargaran fins al 9 de gener, dia de la gresca final. Ja dic, molta gent ve molt sovint, però ja dic que els dies que poder tenen més afluència a part de la gresca. A la gresca la gent quan ve a jugar es queda aquí, en canvi els dies de Nadal Sant Esteve s'han estat així, és molta gent que entra, surt i s'ha ja dit que en aquests dies unes 1.000 persones ho poden passar per aquí cada dia. Tot esperant que l'afluència sigui igual que els altres anys, el social ha organitzat 15 sessions de quinto i han mantingut el preu de les partides a 50 cèntims. L'atri de l'Ajuntament de Terrassa ha estat escenari aquest divendres del concert de Singing Voices School, dirigit per Marisa Cano. L'activitat estava marcada dins del cicle Sons de Nadal, organitzat pel Servei de Cultura Municipal i Terrassa Ciutat Coral. L'acte ha consistit en una cantada conjunta dels alumnes de l'escola de cant Singing Voices School, situada al carrer Pere de Fisses. Sons de Nadal es basa en la realització d'un cicle de concerts en espais patrimonials de la ciutat. Es manté la mateixa estructura del cicle que en les edicions anteriors a través de l'elecció d'aquests espais emblemàtics que són musicats a partir de repertoris, en la seva majoria hispànics i catalans, elegits de manera molt curosa per encaixar de forma quasi perfecta en l'espai que els acull. El teatre principal ha acollit aquest divendres la representació de la popular obra teatral nadalenca els pastorets a càrrec dels integrants del Centre de Paràlisi Cerebral Ciutat de Terrassa de Prodis. L'obra, ja una tradició per a l'entitat social terrassenca, ha tancat el programa d'actes de la commemoració del 25è aniversari del Centre de Paràlisi Cerebral que s'ha celebrat durant tot aquest any 2015. Més d'una vintena de persones del Centre de Paràlisi Cerebral Ciutat de Terrassa han actuat al teatre principal en una representació plena de màgia i il·lusió. Els actors que portaven mesos preparant l'estrena han estat també els responsables, juntament amb els seus monitors, de l'adaptació del guió, de la creació dels decorats, del seu muntatge i de les gravacions realitzades per a l'obra. Amb aquestes imatges arriba ja el moment de tancar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin, poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.